Benvinguts a aquest acte que realitzarem avui al nostre institut per celebrar el Dia de la Pau i la No Violència. Cada 30 de gener per commemorar la mort del líder pacifista i nacionalista Mahatma Gandhi, i això del DNIP va ser format per Llorenç Vidal, que era un poeta i educador espanyol. I el DNIP defensa l'educació per la tolerància, la no violència i la pau. Per preparar aquesta celebració, els de primer d'ESO han estat fent i decorant uns coloms de la pau amb paraules i desitjos pacificadors que podreu veure a l'entrada de l'institut, i els de l'aula d'acollida han posat en diferents idiomes la paraula pau. També ho podreu veure a l'entrada de l'institut. Els de segon d'ESO han estat participant en una cantata que es va fer a l'Auditori de Girona, també per la pau. Els de tercer d'ESO han estat buscant informació sobre el DNIP per poder presentar aquest acte. I l'alumnat de quart d'ESO han fet un test sobre la cultura de la pau per avaluar en quina mesura són constructors de pau en la seva vida quotidiana, i exposaran els resultats i conclusions als plafons informatius de l'institut. Els de batxillerat han assistit en una conferència de l'Justicia i la Pau que es va fer el passat dijous dia 21. I cicle formatiu d'administratiu ha estat buscant i elaborant manifestos per la pau i la no violència, i ens en llegiran algun. El que farem avui aquí, doncs, començarem veient unes fotos de l'activitat que han fet els de primer d'ESO. I després escoltarem un manifest de l'alumnat del cicle formatiu d'administratiu per la pau. Seguirem amb els de batxillerat, que ens explicaran com va anar la xerrada de taller i ens ensenyaran algunes fotos que vam fer mentre es feia. I acabarem amb la mostra de la cantata de la pau a càrrec dels alumnes de segon. Escoltarem el manifest de l'alumnat de cicle formatiu. Els nous imperialismes són avui a pa de cada dia. Pensem que la pau no es pot entrenar ja de la construcció de la democràcia, de la lluita per la llibertat, de la pràctica dels drets humans, de la cohesió social, de l'explotació dels recursos naturals i del medi ambient, de la sostenibilitat política i econòmica. Per aquest motiu no es pot entendre pau sense desenvolupament. Ara jo llegiré el poema Podries, de Joana Raspall. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega, tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, o sabates de pell o tosques per llenya, o aniries nu perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar cases llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. El dia 21 va venir un noi de l'ONG Justícia i Pau, que es deia Miquel, de fet es diu Miquel. Nosaltres pensàvem que seria una xerrada d'aquelles que a tots nosaltres ens avorreixen, però quan la vam acabar a tots ens havia sorprès. Ens havien donat una lliçó, però no amb un discurs d'aquells que s'adon fins i tot el professor. Aquell noi, en Miquel, ens va proposar fer una activitat per parelles i va agafar un de la parella, el va treure fora de l'aula i li va dir que quan entrés tenia que dibuixar un elefant. I a l'altre de la parella li va dir que tenia que dibuixar una casa.
però només en 3 condicions, que tenia que ser en el mateix paper, el mateix boli i els dos agafant el paper a la vegada. Ai, el boli a la vegada. No? Bueno, quan vam començar a fer el dibuix, tots volíem fer el seu dibuix primer que els altres, menys uns quants que es van posar d'acord. Quan vam acabar de fer el dibuix, ens va recollir els papers i va començar a posar exemples, no? De que, per exemple, hi havia un paper que estava tot estripat, no? Que no s'entenia res. Això vol dir que els dos volien guanyar, no? I no van parlar del conflicte i el paper va quedar destrossat. Després hi havia uns quants que estaven el paper sencer encara, però el dibuix no s'entenia. I clar, això vol dir que no vam ni parlar ni res, però el paper va tenir sort i no va quedar destrossat. I uns altres van deixar bé la casa, van deixar bé l'elefant, i aquests dos havien parlat i van arribar a un acord, de primer dibuixava un i després l'altre. També ens van portar una taronja. 2 persones es podien barallar per aquella taronja. El que no sabien era que un volia les peles per fer el pastís i l'altre volia el de dins per fer el suc de taronja. Com que no van parlar, es barallaven. En tot això, amb tot aquest merder, ens van deixar clar que parlant tot s'arregla i que sense parlar els papers poden quedar en un no res. I ens podem quedar sense taronja i perdre tots dos. Quan veig que molt pitjor estic jo, que boig el món, on podem creure més un Déu, i això ens obre les ales de la vanitat. Podem ser injustos i malvats, però el pitjor és no saber mai qui mou els fils del teu terreny. Els infants que han de perdonar-nos i salvar-nos, per les dones que ens han d'infantar un futur de pau. Un demà no cal guanyar, no som res si no som amb vosaltres, que no som si no sou amb nosaltres. La participació de tothom i en concret la col·laboració tècnica de l'equip Ràdio DPM. Persones i construir un món en pau. I per això recordem que l'Institut disposa d'un servei de mediació que ens pot ajudar a resoldre qualsevol conflicte que tinguem. Hem recordat també que els de quart penjaran als plafons de l'Institut els resultats i conclusions del seu treball sobre la pau i la no violència. Ara, sisplau, marxar amb ordre i sense detenir-se cap a l'Institut. Autobusos!